Hola, sóc Elisenda Riba, empresària, i us vull presentar el projecte nou que he engegat a través de Slow Travel, recolzada per l'associació AMSE, que és el moviment de Slow Espanya. El nostre projecte consisteix en 4 packs, que són d'un sol dia cada un. Aleshores, el que volem és que la gent desconnecti en tots els seus sentits i faci activitats molt concretes que el facin oblidar durant unes hores de la seva vida quotidiana i augmentar el que és la seva sensibilitat a través de sensacions com pot ser el busseig, el massatge amb el que és olis essencials, bambús, carbasses, també el que és gaudir del paisatge, de la natura, en llocs on no són concorreguts, sinó ser una cosa més íntima. Després hi ha un altre paquet, hi ha una mica més dinàmic, que seria el de la bicicleta, però dinàmic no vol dir que sigui fort, sinó que el que pretenem és que la gent vegi un paisatge, un entorn, amb una passejada. Aleshores, el que es fa són les passejades en bicicletes, coneixent els plats de l'arrossà i les seves característiques, o bé passejades fins a Peratallada per conèixer l'entorn, amb un dinar i un massatge després. Un altre dels paquets que tenim és el Zen, que aquest el que fa és, el que fem és ioga, pilates i ajudar una mica a desconnectar totalment i relaxar-nos i pensar en nosaltres interiorment. Aquest pack consisteix també en coachings i una mica volem fomentar també la lectura, la poesia i el que és la connexió personal entre la gent del grup.